La quarta generació mòbil, el 4G, ja és una realitat a Barcelona. L'alcalde ha visitat avui la nova botiga de l'operador Vodafone a la Gran Via, que juntament amb Orange són els dos proveïdors a la ciutat d'aquesta velocitat de dades fins a 10 vegades més ràpida que l'actual i que permet descarregar un vídeo de 200 megabytes, per exemple, en només 40 segons. Una tecnologia, el 4G, que ja està disponible des del mes de maig al 70% de la ciutat i que l'operador vermell preveu oferir al 100% abans de la celebració del proper Mobile World Congress el mes de febrer. L'aplicació del 4G pues, crea una revolució de noves aplicacions, noves coses que es poden fer i que fan la possibilitat que Barcelona sigui una ciutat que faci honor al que és i vol continuar sent, que és la capital dels mòbils, per tant, de que el món del mòbil es posi al servei de les persones. L'alcalde ha confirmat que el govern municipal preveu aprovar una nova ordenança d'antenes de telefonia abans de finals d'any.